Molt honorable president de la Generalitat, honorable conseller, honorable consellera, autoritats, patrons, expatrons de la Fundació Enciclopèdia Catalana, subscriptors, venedors, treballadors i treballadores de totes les èpoques de l'enciclopèdia. Ja veuen que el guionista m'ha demanat que no ens deixéssim ningú i encara no he acabat. Treballadors i treballadores, deia, autors i autores, col·laboradors, editors, llibreters, proveïdors, crítics literaris, crítics en general. A tots, benvinguts. Benvinguts a la celebració del 50è aniversari del naixement de la gran enciclopèdia catalana. És personalment també, per mi, un privilegi poder conduir aquest acte, avui aquí al Palau, perquè la gran enciclopèdia catalana forma part, i no és una exageració, de la nostra vida, de la vida de milers i milers de persones al nostre país. I quan dic de la vida vull dir que hem dinat i hem sopat en presència de la gran enciclopèdia catalana molts dies de la nostra vida, allà els toms aquells amb el llom de color verd i les lletres i els números daurats posats al bufet de casa, presidint-nos. Hi ha gent que se sap de memòria les lletres i els números de cada tom, no? On començava i on acabava cadascun dels toms de l'enciclopèdia. El Toni Soler em deia que ell se sabia, els de casa seva, per exemple, no? Allò de ami, bac, bac bui cub. Veig que ho han agafat perquè era un acudit per distendir i francament tenia els meus dubtes, però sí, es veu que ha actuat com a un bon distensor. La història d'Enciclopèdia Catalana és, com tantes altres històries de la vida de les col·lectivitats, una història singular i irrepetible. Però si en alguna història es pot aplicar aquest parell de qualificatius és a la gran enciclopèdia, perquè, com va dir Joan Francesc Mira, es tracta d'una realitat d'aparença impossible i un invent d'èxit complet. Els organitzadors de l'acte m'han demanat que subratlli la importància que van tenir dues persones al començament d'aquesta epopeia, Max Kanner i Enric Lluch. Agosarats es van embarcar en un projecte que avui ens reuneix a tots aquí al Palau i que ens recorda que tantes obres en aquest país finalment són més del que són. Tenim un club que és més que un club, tenim una escolania que és més que una escolania, una tele que és més que una tele. La gran enciclopèdia catalana segurament va ser una estructura d'estat molt abans que això es posés de moda. Al cap i a la fi, si els britànics tenien l'enciclopèdia britànica, per què els catalans no podíem tenir l'enciclopèdia catalana? Els ideòlegs del projecte no ho van tirar endavant sols. En Jordi Carbonell, el primer director de l'enciclopèdia, que per cert no ens ha pogut acompanyar avui aquí per raons d'edat, però sí la seva filla, i des d'aquí la saludem i li preguem que transmeti el nostre afecte al seu pare, en Jordi Carbonell sempre ha dit que allò va ser una gran obra col·lectiva, perquè, en primer lloc, va haver-hi l'aportació de centenars d'intel·lectuals, d'acadèmics, d'especialistes en totes les matèries que hi van aportar el coneixement, però amb el coneixement sol no es feia. Què els haig de dir si els dic que faltava el finançament? I el finançament va arribar gràcies a l'aportació de desenes de mecenes que consideraven que valia la pena tirar endavant aquell projecte. Banca Catalana, tota una colla de particulars que volien defensar la llengua i la cultura en èpoques de dictadura, sumat als autors, als editors, als col·laboradors, i finalment a la base de la piràmide un reguitzell de venedors d'enciclopèdies que anaven per les cases dient ja té l'enciclopèdia o la pregunta clau en aquests casos, la de en aquesta casa hi ha un nen, una nena que estudien, la pregunta que aconseguia 10 segons més de conversa, després dels quals venien 20 segons més, després dels quals finalment segurament venia la firma de l'acord. Sovint en el món de la comunicació ens sentim com a venedors d'enciclopèdia. Els que treballem a la ràdio i la televisió moltes vegades tenim aquesta urgència de captar l'atenció, de guanyar els primers 10 segons per després guanyar-ne 10 més. I en aquest sentit, el treball dels venedors de les enciclopèdies sempre han sigut una referència pels periodistes. Ha estat una obra col·lectiva, efectivament, però també una obra molt fecunda, perquè ha ordenat el coneixement, ha definit la terminologia científica, ha generat contingut,
Però tot això no es va acabar amb l'enciclopèdia, amb la gran enciclopèdia. Es van crear obres de referència en el camp de la ciència, de l'art, de la geografia, de la història, de la llengua. Van néixer els diccionaris, han arribat a ser més de 100. Va haver-hi una segona edició de la gran enciclopèdia catalana. Es van obrir els braços a la narrativa, a la poesia, la literatura infantil i juvenil, amb l'adquisició de proa, de pòrtic, de la galera. Va arribar el llibre escolar, s'han digitalitzat els fons, un llarg etcètera que ha fet que l'enciclopèdia, la gran enciclopèdia catalana, sigui també un grup de referència en la nostra llengua. La fillada de la gran enciclopèdia ha estat nombrosa i de molta qualitat. Tant és així que, per abundar una mica més en aquesta idea, demanem, sisplau, la presència a l'escenari del senyor Jordi Porta, president de la Fundació Enciclopèdia Catalana. Bé, digníssimes autoritats, no diré els noms que ja s'han citat, però benvinguts i moltes gràcies per haver estat aquí i també benvolgudes i benvolguts tots els que heu participat i esteu aquí en aquest acte. Enciclopèdia Catalana és un projecte cultural que es va iniciar, com ja s'ha dit, en un moment de la nostra història particularment difícil, tenint en compte que estàvem en ple règim franquista. La voluntat de marginar la nostra llengua i cultura de l'àmbit públic era un dels objectius del règim i va caldre coratge i mobilització col·lectiva pel nostre món intel·lectual per tirar endavant la iniciativa d'enciclopèdia. En definitiva, es tractava de mostrar la importància de la cultura en la manera de ser del nostre país. Jo sempre dic que la dècada dels 60 va ser una dècada en què la societat civil catalana va posar-se en relleu i prendre iniciatives per compensar els efectes especialment culturals, però també en general democràtics, de la societat catalana. L'any 61 es crea Òmnium Cultural, l'any 62 Edicions 62, el 64 es va fer el moviment de Rosa Ansat de pedagogia i de mestres, el 64 també a la parròquia de Sant Medir es va crear el sindicat Comissions Obreres, el 65 es crea Enciclopèdia Catalana, el 66 ens vam tancar uns quants estudiants als Caputxins de Sarrià per crear el Sindicat Democràtic d'Estudiants de la Universitat de Barcelona, el 69 Òmnium Cultural, etc. Però de totes aquestes iniciatives cal ressaltar en aquests moments el que va significar Enciclopèdia Catalana, que va mobilitzar una quantitat molt important del món intel·lectual en un moment de discrepàncies ideològiques en general, però que va participar activament en la confecció d'Enciclopèdia Catalana. Cada col·lectivitat amb suficient personalitat històricament forjada ha ofert una manera específica d'expressió cultural i aquesta varietat ha contribuït a l'enriquiment de la cultura universal. Una enciclopèdia pretén recollir les diverses aportacions que s'han fet en la història de la humanitat, però en el nostre cas es tractava de no silenciar la que s'havia produït també en el nostre país. Enciclopèdia Catalana, per tant, era i és una enciclopèdia universal, però feta en llengua catalana i elaborada per la intel·lectualitat del nostre país, sense oblidar, doncs, la nostra contribució en aquesta cultura universal. Va acabar tenint 15 volums, acabats el 1980. Es preveia una adquisició per part de la societat catalana de 10.000 exemplars i el 1980 ja havíem superat els 62.000 subscriptors. La realització del projecte va mostrar també la seva fecunditat amb les noves aportacions que es van fer posteriorment. Va estimular el Diccionari de la Llengua, els diccionaris bilingües, la geografia comarcal. Per cert, que no fa gaire l'Enciclopèdia Catalana acaba de publicar el Diccionari grec-català, que està sortint molt bé. Enciclopèdia ha estat una obra col·lectiva, una empresa que, en les dificultats lògiques de cada moment, ha estat una empresa d'èxit. Volem agrair aquí a totes les persones que van fer possible el projecte en el curs dels anys, especialment l'empenta inicial. I no diré noms perquè la llista seria molt llarga i alguns ja els ha citat el company Antoni Bassas. Volem ara mostrar sobretot que el projecte no s'ha acabat. Les iniciatives de la Fundació Enciclopèdia Catalana continuen pels propers anys i, per tant, tenint en compte els reptes i les necessitats del món d'avui. A part de mantenir l'enciclopèdia al dia per poder ser consultada online, per cert que
L'Enciclopèdia Catalana va estar online l'any 1997, sent la primera a Europa que estava a través dels ordinadors. Continuarem l'esforç de difusió de la nostra aportació cultural a través de la col·lecció de grans obres, com ja s'ha citat, Joies del romànic, Joies del gòtic, el modernisme, Catalunya 1714-2014, és dir, continuarem treballant el que són les grans obres i que es venen a particular a casa de cadascú. Estimularem la lectura d'infants i adolescents a través de l'editorial La Galera. Desenvoluparem la línia editorial per a llibreries mitjançant els diferents segells propis i nous que trobarem, com Catedral, Bridge, Rata, que posarem en marxa aquest 2016 aviat. Tot plegat sense oblidar que els mitjans actuals de difusió cultural que ofereixen les noves tecnologies els hem de desenvolupar també tant per la pròpia enciclopèdia com per la difusió dels continguts que hem anat acumulant. Així doncs, diccionaris i de manera progressiva les grans obres temàtiques tenen també el seu espai d'accés a la consulta online a enciclopèdia.cat. Com a fundació continuarem promocionant els Premis de la Nit de Santa Llúcia, per exemple, d'Òmnium Cultural, també activitats com el certamen de lectura en veu alta, que després de tots anys, per cert, val la pena ressaltar-ho, el certamen de lectura en veu alta és una mena de competició entre nens i nenes a edat escolar en què aprenen i competeixen a llegir en veu alta de forma que demostrin que han entès el contingut i que a més el saben transmetre. En aquests moments, aquest any, hi ha 765 centres educatius amb milers de nens i nenes que participen en aquest certamen, promogut per Enciclopèdia Catalana. L'Enciclopèdia Catalana ha fet 50 anys, però esperem dedicar els propers 50 anys, jo ja no hi seré, amb nous instruments si cal, a la finalitat cultural que va moure els que la varen crear. Gràcies a tots i a totes per la vostra contribució a la continuïtat del projecte en un moment tan important de la nostra història col·lectiva. I ara, després dels parlaments, veurem una altra manifestació cultural, que n'hem dit llum de paraula. Podríem dir que la poesia és una forma d'expressió que supera la capacitat habitual de comunicació que té una llengua. Si amb això ho acompanyes de l'expressió de sentiments i emocions a través de la música i la dansa, la vivència que ara ens oferiran supera la nostra capacitat habitual de comunicació cultural. I ho fa gent jove, una mica per demostrar en aquest acte que esperem la nova generació de cara al nostre projecte cultural. Per tant, endavant i moltes gràcies fins aquí. Moltes gràcies, senyor Porta. Ja s'han dit algunes coses de l'època en què va néixer la gran enciclopèdia catalana, però encara en podem afegir alguna. I és que a mitjans anys 60 hi havia un debat a nivell científic internacional ben encès sobre si les entrades científiques havien de tenir el mateix pes que les entrades humanístiques en una enciclopèdia. I la resposta de gran enciclopèdia catalana va ser que sí, que és clar, que havien de tenir el mateix pes. En aquest context, l'any 1967, amb només 20 anys, Ramon Folch n'era el director adjunt, especialista en l'àrea de ciències. Més endavant va dirigir obres de tant èxit com La història natural dels països catalans i Biosfera, traduïda a diversos idiomes. Senyor Folch, li demanem també que ens acompanyi per dirigir unes paraules. Autoritats, senyores, senyors, en una petita oficina de la plaça Universitat de Barcelona, l'any 1965, un reduït grup de persones van iniciar les tasques de redacció de la gran enciclopèdia catalana. Per commemorar-ho, som ara aquí. Iniciaven així el desplegament d'una iniciativa de Max Kanner, d'Enric Lluch i també després de Jordi Carbonell, ben aviat secundada per molts altres entusiastes col·laboradors. Per recordar-ho, som ara aquí. I 5 anys després d'aquell modestíssim inici, l'abril de 1970, va ser presentat el primer volum de l'obra. Per celebrar-ho, som ara aquí. Som ara aquí per agrair a moltes persones l'immens esforç que van fer per tal que, uns anys després, l'obra quedés completada. I per felicitar-nos que, més tard,
conegués una segona edició. I un èxit editorial sense precedents. Sense precedents absoluts en el panorama cultural català i sense precedents relatius en cap altre, car cada una de 10 llars catalanes podia enorgullir-se de tenir la gran enciclopèdia catalana com a obra de capçalera i obligada consulta. Toni Bassas s'hi ha referit fa una estona. Aquesta singular consecució va ser el resultat d'un procés coral, impossible d'aconseguir sense la col·laboració decidida de redactors, d'editors, de finançadors, de venedors i de compradors. No sabria dir qui va resultar més determinant. Una sola baula que s'hagués trencat hauria impedit el bon resultat final. A tots ells, que són milers, els hem de donar les gràcies. I ho faig ara, en la meva condició de representant del grup inicial de redactors. És un privilegi que m'honora. A tots els que han fet possible aquesta tan especial realitat, moltíssimes gràcies. Molts dels que varen iniciar aquell procés editorial no són ja entre nosaltres. Ha passat mig segle. Permeteu-me que tingui un emocionat record per a tots ells. Alço la vista i els imagino entre vosaltres. No n'esmentaria cap. Els aboco a tots. En condicions difícils, precàries fins i tot, ells i els que encara hi som vam convertir el somni en realitat. Un somni, efectivament. Un projecte quasi quimèric que, d'una inicial traducció i adaptació d'un petit diccionari enciclopèdic italià, el Dizionario Enciclopedico Garzanti, aviat evolucionà fins a una voluminosa enciclopèdia original i de factura moderna. Afegiré que, en broma, dèiem que la gran enciclopèdia catalana, de gran, no n'era tant, perquè n'hi havia de més grans. No era una enciclopèdia, perquè era un diccionari enciclopèdic. I en rigor no era catalana perquè era universal. Però aquesta gran enciclopèdia catalana, que no era tan gran com això, que era molt més que catalana i que no era exactament una enciclopèdia, va ser, com comentaré, com sabem, una eina importantíssima. Una eina moderna, acabo de dir. Tan moderna que estava dotada d'una mena d'hipertext avant la lettre, que ens relligava els articles entre ells mitjançant un ben útil, però compromès, sistema de remissions encreuades. Compromès, efectivament, perquè cada nou article publicat condicionava amb les remissions l'estructura i el contingut dels que havien de venir. Vet aquí una de les diverses singularitats de l'obra, no sé si prou apreciada, tenint en compte que érem en una època preinformàtica. Que còmode hauria estat publicar l'obra tota d'un cop, quan la redacció hagués quedat enllestida i ben relligada. Però ineluctables exigències econòmiques obligaren a anar-la traient per fascicles més o menys setmanals. En una època preinformàtica, com comentava fa un moment, el repte era molt gran, perquè no s'oblidi, la GEC es va fer a mà. A mà. Ni tan sols podíem mecanografiar els articles, perquè ni disposàvem de màquines d'escriure, ni en la majoria dels casos teníem els redactors prou capacitat mecanogràfica per a fer-ho. Aquesta era aquella realitat. Eren altres temps, ara costa d'imaginar-ho. La GEC, no s'oblidi, va ser una manualitat heroica, una artesania multiplicable. Em vaig incorporar a les tasques de redacció de la GEC l'any 1967, ja s'ha dit. Tenia 20 anys. Les circumstàncies del moment em van dur a anar-hi assumint responsabilitats creixents, fins a esdevenir de seguida adjunt de direcció de ciències, en una edat impensable. Però és que tot ho era d'impensable en aquella empresa. Experts de llarga trajectòria, treballant de costat amb joves encara ben inexperts. Vells lluitadors de la cultura catalana,
marfosos entre especialistes que mai no havien escrit en català. Interminables sessions de redacció que s'allargassaven fins a la matinada, insòlites formes de percaçar finançament per part dels que assumien aquest fonamental aspecte de la qüestió. I tantes altres coses. Somiaven, ja s'ha dit, vendre'n 10.000 exemplars. Al final se'n van vendre alguns centenar de milers. Vam creure cegament en un èxit improbable que finalment ens desbordà. L'elaboració de la GEC no va estar exempta de tensions, justament perquè era una obra àmpliament col·lectiva, reunia persones de posicionaments molt diversos. L'adversíssim context polític no hi ajudava gens. Tampoc l'escassa habilitat per gestionar la discrepància en què tots incorríem, mancats d'un espai social que ens ensenyés a fer-ho. Hi va haver moltes incomprensions en totes direccions. Me'n vaig sentir objecte en més d'una ocasió. Segurament també en vaig ser causa. Però hi havia massa il·lusions dipositades en l'objectiu final perquè el desacord impedís el resultat. I això ho vull subratllar especialment avui. El desacord del camí no pot impedir el resultat dels objectius. I qui tingui orelles per escoltar, que escolti. Així que, malgrat tot, la GEC segurament va ser la millor de les GECs possibles. Seria aquest cinquantenari un bon moment per fer-ne la història detallada i desapassionada. Ha passat prou temps per tenir distància i perspectiva. Que no en passi massa abans no se'ns esborri la memòria dels qui encara som dipositaris del record. Convindria fer-ho, perquè no podem continuar mancats del registre històric de la nostra empresa editorial col·lectiva més important. Insisteixo, necessitem escriure aquesta història. La història dels fets i de les anècdotes, de les il·lusions i de les amargors, dels encerts i dels desencerts. Sobretot, la història cultural, social i política d'aquest fenomen únic que ha estat i és la gran enciclopèdia catalana. El nostre país s'enfronta en aquests moments a reptes de la més gran transcendència. Són el resultat lògic d'un procés de rescat de paràmetres nacionals bàsics que havien romàs encriptats o fins mig destruïts per les circumstàncies. Tenim un gran projecte de futur col·lectiu. I el podem tenir perquè en moments de precarietat extrema vam ser capaços de tenir iniciatives d'igualment extrema dificultat i transcendència com va ser la gran enciclopèdia catalana. Sense la GEC, la recuperació cultural, social i política de les darreres 3 dècades hauria estat més difícil o en alguns aspectes fins i tot impossible. La GEC va crear terminologia, especialment terminologia tecnocientífica. Va modernitzar el llenguatge, va enrobustir els mecanismes culturals i va fer planer el camí de l'ensenyament i dels mitjans de comunicació. Escoles, universitats, diaris, ràdios, televisió, que vam recuperar a partir dels anys 80. Sense la GEC, ho dic amb convenciment i contundència, no seríem on som. N'hem de ser conscients. La millor manera d'honorar-ne la història és ara consolidar un futur sobirà de plena independència, deixeu-me que ho manifesti. És a les nostres mans, en record dels que ja no hi són, pel bé dels que encara hi som i per respecte als que demà hi seran, ho hauríem de fer possible. Possunt quia posse videntur, deia Virgili. Poden els que creuen que poden. Vulguem poder i podrem.
Moltes gràcies. Moltes gràcies, senyor Folk, per aquestes paraules. I, a més, com a responsable de l'àrea científica, sens dubte, que deu recordar perfectament que en aquelles èpoques, i fins i tot anys més tard, era freqüent sentir afirmacions del tipus que en català no es podia ensenyar física nuclear o transmetre partits de futbol. Això que els dic és absolutament literal, no? Bé, ha arribat el moment de l'espectacle. Celebrem que fem 50 anys, com ha dit abans Jordi Porta, amb un espectacle creat especialment per l'ocasió. Rep el nom de Llum de Paraula. Llum de Paraula és una proposta de futur, de joventut, de risc, intentant reviure l'essència dels iniciadors, dels fundadors de la gran enciclopèdia catalana l'any 65. Innovació, talent, projecte. Per això, la GEC ha encarregat la creació de l'espectacle a les joves creadores Clara Peia, compositora i pianista, i Ariadna Peia, coreògrafa i ballarina, que amb la seva companyia Les Impossibles han creat un món al voltant dels valors d'Enciclopèdia Catalana. El nom de l'espectacle prové d'un vers de Miquel Martí i Pol, el poema L'arrel i l'escorça, que diu així: però la nostra missió és parlar, donar llum de paraula a les coses inconcretes, elevar-les a la llum amb els braços de l'expressió viva perquè triomfen en elles. Donar llum de paraula a les coses inconcretes. A la segona accepció de l'entrada llum d'enciclopèdia.cat, l'enciclopèdia en línia, diu: llum, allò que aclareix, il·lumina l'esperit, i també allò que ajuda a comprendre una cosa, a donar-hi una explicació. És evident que aquesta ha estat la gran tasca d'Enciclopèdia Catalana durant tots aquests anys, durant aquest trajecte, donar llum de paraula. Diuen els directors de l'espectacle, Marc Rosic i Marc Angelet, Llum de Paraula celebra la tasca feta pel grup Enciclopèdia Catalana en aquest camí cap a la llum que és l'aprenentatge, la cultura i el saber d'un poble que s'aplega al voltant dels mots i que es defineix a partir d'ells. Certament, la Gran Enciclopèdia Catalana és la viva evidència que Catalunya va salvar els mots, que deia un altre poeta. Va salvar els mots. La Gran Enciclopèdia Catalana hauria pogut fracassar i va triomfar. Catalunya hauria pogut desaparèixer i existeix. Som un èxit de la història. Som una victòria de la cultura, una victòria de la llibertat. Salvant els mots hem salvat una llengua per la humanitat, salvant Catalunya i procurant-li la seva llibertat, fem el món més lliure. Moltes gràcies i bona nit. Caminaré i caminaré i deixaré que tothom passi davant meu. Cada vegada aniré més a poc, quedant-me enrere, més enrere, enllà, fins a arribar a la terrible immobilitat de l'origen de totes les coses.
sou hem hagut d'entendre el meu poble i jo. La mateixa sort ens uni per sempre, el meu poble i jo. Senyor servidor, som indestriables, el meu poble i jo. Tenim la raó contra bords i lladres, el meu poble i jo. El meu poble i jo. El meu poble i jo. tots dos en encesa espera el meu poble jo. El meu poble i jo. El meu poble i jo.
pujada és del fons del mar. Allà on comença just a tremolar. He mirat aquesta terra, he mirat aquesta terra. Quan per la muntanya cadenca el ponent, el falcó s'enduia la claror del cel. He mirat aquesta terra, he mirat aquesta terra, mentre bleja l'aire malalt de la nit i boques de fosc que fressen els camins. He mirat aquesta terra, he mirat aquesta terra. Quan la pluja porta l'olor de la pols de les fulles aspres dels llunyans alocs. He mirat aquesta terra, he mirat aquesta terra. Quan el vent es parla en la solitud dels meus morts que riuen d'estar sempre junts. He mirat aquesta terra, he mirat aquesta terra, mentre comprenia savis dits de cec, com l'hivern despulla la son dels sarments. He mirat aquesta terra, he mirat aquesta terra, quan la desbocada força dels cavalls, com l'aiguat de sobte baixa pels rials. He mirat aquesta terra, he mirat aquesta terra, he mirat aquesta terra, he mirat aquesta terra. Nosaltres, ben mirat, no som més que paraules. Si voleu, ordenades amb altiva arquitectura contra el vent i la llum, contra els cataclismes, en fi, contra els fenòmens externs i les internes rutes angoixoses. Ens nodrim de paraules i a vegades habitem en elles. Així, en els mots elementals de la infantesa, en les acurades oracions dedicades a lloar l'eterna bellesa femenina, o encara en les darreres frases del discurs de la vida. Tot, si ho mireu bé, convergeix en nosaltres perquè ho anem assimilant, perquè ho puguem convertir en paraules i perduri en el temps. Temps que no és res més que un gran bosc de paraules. I nosaltres som els habitants d'aquest bosc. I més d'un cop ens hem reconegut en una antiquíssima soca, en la reproducció estrafeta d'una pintura antiga, i hem restat indecisos, com aquell qui desconeix la ciutat que visita. Però la nostra missió és parlar, donar llum de paraula a les coses inconcretes, elevar-les a la llum amb els braços de l'expressió viva, perquè triomfem en elles.
Tot això, és clar, sense viure massa a prop de les coses. Ningú no podrà negar que la tasca és feixuga. Per tu evocaré la paraula precisa, un esqueix que arreli en terra humida i creixi amb serenor discretament. Per tu vindré a regar les flors aquest estiu i l'altre amb l'estructura de la llengua intacta. Si una frase és al peu, l'altra a la mà, coses i noms per dins tenen un pacte. Senyors, avui no arribo més enllà. Heus aquí lluna, Sol, casa. cisterna, Heus aquí ombra, cel, paraigua. riu. Té cada mot la seva imatge interna. Té cada mot la seva imatge interna, a part de la saliva de qui el diu. D'infant em van voler arrencar la llengua, que em parlava la meva àvia quan tornàvem del camp al final de la tarda. Com les pedres, les flors, la soledat, arreu ens acompanyen les paraules. Mutilades i tot, han acabat dient el que havien de dir. Encara deu haver-hi, entre els versers, aquella E tancada de Lleida que vaig perdre. Haver salvat la llengua m'ha deixat a mercè d'una gent que era la meva. Allà de l'espai he vist somriure una estrella perduda en l'ofront del cel, com espiga en temps de cega. Estrelleta, jo li he dit, de la mar cerulia gemma, de les flors de l'alberger, series tu la darrera. L'univers és infinit, per tot acaba i comença, i ençà amunt i avall. La immensitat és oberta i on tu veus lo desert,
eixams de mons formiguegen i on tu veus lo desert, eixams de mons formiguegen. Allà de l'espai he vist somriure una estrella perduda en el front del cel, com espiga en temps de cega. Estrelleta, jo li he dit, de la mar cerulia gemma, de les flors de l'alberger, series tu la darrera. Estrelleta, jo li he dit, de la mar cerulia gemma, de les flors de l'alberger, series tu la darrera. Llarg, difícil, perillós camí. I ens estimàvem les coses, fossin neu o fang, rosada o constel·lació. I les fèiem nostres, a causa de l'amor que ens havia ensenyat com a nostrar-les. Cercàvem or i vàrem baixar la mina i la foscor s'il·luminà de sobte perquè érem dos a contradir la nit. No perdis mai el teu nord, no et deixis dur a la tranquil·la aigua mansa de cap port. Gira, gira els ulls en l'aire, no miris les platges roïns, dona el front en el gran aire, sempre, sempre mar endins. Oblida't de ton regrés, no s'acaba el teu viatge, no s'acabarà mai més. No s'acaba el teu viatge, no s'acabarà mai més. Gira, gira els ulls en l'aire, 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 gira, gira els ulls en l'aire.
acostes lentament els llavis als meus ulls i d'una lleu bufada els apagues la llum. El fred comença sempre sota les parpelles, en el plec que queda entre la mirada i l'aire caigut. Hi ha dies que oblido que el món és alçària, que el món és ple de capitells i núvols, d'acròbates que caminen entre banderes i ocells. La tristesa s'inicia sempre sota les parpelles. Quan lentament acostes els llavis als meus ulls i els apagues el color. Hi ha dies que ensopego amb l'ombra del cor i penso entrar en la nit i quedar lliure de la nit, i penso entrar en la por i quedar lliure de la por, penso entrar en tu i quedar lliure de tu. Faig veure que entenc el que no entenc i que desitjo el que en realitat no desitjo. Massa nit, massa por, massa tu. I quedar lliure de tot. Fredor si m'encès tan sovint. Si tants cops m'ha inundat de desig i de vida. Si me fos el seu foc la raó feta instint. I m'ha obert tot un món amb tan sols un bolígraf. Si m'ha unit a la terra, a la lluna, als estels. Tot té llei calculable, una força intangible. Si em donà equacions a la llum m'ha permès resumir-ne els secrets en un joc de 6 signes. Si entre el món i els sentits hi ha posat la riquesa de preguntes, matins, raons, teories. Si d'això me n'ha fet llibertat i bellesa, m'ha fet evitar plenituds i vertiges. Si m'ha estat un llenguatge per dir l'infinit. Si m'ha dit en pocs mots unes lleis tan fructíferes. Si s'ha fet una part tan profunda de mi. Com puc dir-ne fredor de la física.
al balcó de casa, malgrat tot, malgrat març, malgrat la meva desídia, malgrat l'oblit de pensar-les, d'imaginar-les, de creure-hi. Creixen igualment les tulipes. I així no és tan estrany que creixi també, malgrat tot, el desig d'inventar realitats noves, d'imaginar nous escenaris, una nova manera de viure. No ho pensava, no ho imaginava, no hi creia. I malgrat tot sortia, amb els seus pètals grocs, igual que les tulipes, el desig de seguir ocupant espais amb tu. I potser en acabat aprendré a perdre'm sense pànic a trobar el camí del circ. A creure'm que arribarem a lloc, encara que res faci pensar que sigui possible. Estalona al foc, som aigua oberta que es mola a la terra, som terra espessa que s'allera en l'aire. Som foc que inventa marres noves l'aigua, tu i jo, amor, avui som tot el món congrat en la festa de la sal. La festa de la sal. Han trobat el seu lloc el pa i la sal i la por no ens allunya de cap foc. Rebem com a penyola tot el món, fora del nostre abast ni un pam de terra, ni un bri de verd esgarriat en l'aire, ni un bri de blau dissolt al gra de l'aigua. La festa de la sal. Perdut pel fos de l'aigua, ni un glob de mar colgat sota la sal. L'urc del desig fa el ple al grat de l'aire i torna-li vires, herbes i foc. Esperem el jazz damunt la terra, ens fan de cambra boscos de crimó. Som d'aquest món i encetem un món, endevinem amb els sentits d'aigua, ens creixen arbres com si fóssim terra. I se'ns arrapen vives flors de sal, cremem i alhora transformem a foc en energia dolça i en blés aire. La festa de la sal. Veus del desig fan que es capgiri l'aire i escampen 13 vents arreu del món. Ens abracem amb les plomes del foc i mesclem l'ona com si fóssim d'aigua. Ens batega a la boca un cor de sal que obre finestres noves a la terra.
l'aire i tot et poden prendre. Un cop ja l'hagis respirat, és carn com tu. És alè teu que no es pot vendre. Respira fort que l'aire és teu. Trepitja fort que el lloc és teu. On hi ha el teu peu no n'hi ha cap d'altre. La terra té per a tothom camins oberts. La terra té per a tothom camins oberts. Fins de qui vulgui entrebancar-te, trepitja ferm que el lloc és teu. Parla ben clar que el lloc és teu i el pensament ningú no el mana. Si creus la teva veritat, llança-la al vent i que s'arbori com la flama. Parla ben clar que el món és teu. Suc escorcolla. El qui suc escorcolla. El qui suc escorcolla, la soca i el fanal. Passeja ben campal quan no porta l'argolla. Quan el culler al colla es posa mig malalt. Hi ha un vincle mental que el vincle i la torrolla. El llaç estret li xolla, els pèls del coll fa mal. El fred constant igual li sembla que el degolla. I a sobre si l'embrolla, la brida del dogal li entrebanca un camal que allà enredat trontolla. El qui suc escorcolla. El qui suc escorcolla, la soca i el fanal. Passeja ben campal quan no porta l'argolla. El qui suc escorcolla, la soca i el fanal. Passeja ben campal quan no porta l'argolla. El qui suc escorcolla, la soca i el fanal. Passeja ben campal quan no porta l'argolla. El qui suc escorcolla, la soca i el fanal. Passeja ben campal quan no porta l'argolla. El qui suc escorcolla, la soca i el fanal. Passeja ben campal quan no porta l'argolla. El qui suc escorcolla, la soca i el fanal. Passeja ben campal quan no porta l'argolla.
va néixer verd. Ha crescut intravers. Sempre per la fe i en verd. Vida vermella. Que la vostra labor sigui de joventut, de vera joventut, sense cridar pas massa. Mostrareu als altres com la sinceritat és la forma més forta d'agressió que s'ha conegut mai. No val sempre parlar com les donzelles. Cal que nostre parlar sigui agre. Dir coses agres a aquells que fan nosa. No camino pels altres, ni bellugo els peus, si no és per avançar i trepitjar quelcom. M'estimo més els insurgents que els conformistes i oprimits. Soc jo que parlo als joves. Només són poetes aquells qui canten en la lluita i blasmen en llurs cançons. Sigui la vostra moda tota crua nuesa. Aquell qui de vosaltres, i per la llibertat, no hagi posat qualque vegada sa llibertat en perill, aquell no és jove. Aquell qui per la vida no s'apresti a morir, aquell tampoc no és jove. Ni ser lliure ni viure no és donat a tothom. No poséssiu mai límits a la vostra noblesa. Odieu el tirà, encara que us hagi caigut intel·ligent. Odieu l'ignorant, encara que sigui esclau. Fem l'escamot dels qui mai no reculen i sols un bes els pot fer presoners. Fem l'escamot dels qui trenquen les reixes i no els fa caure sinó un altre vers. Fem l'escamot dels soldats d'avantguarda, el primer bes que se'ls doni als primers. Fem l'escamot dels soldats d'avantguarda, el primer bes que se'ls doni als primers. Fem l'escamot dels qui mai no reculen i sols un bes els pot fer presoners. Fem l'escamot dels qui trenquen les reixes i no els fa caure sinó un altre vers. Fem l'escamot dels soldats d'avantguarda, el primer vers que se'ls doni als primers. Fem l'escamot dels soldats d'avantguarda, el primer vers que se'ls doni als primers. Caminaré i deixaré que tothom passi davant meu. Cada vegada aniré més a poc, quedant-me enrere, més enrere, enllà, fins a arribar a la terrible immobilitat de l'origen de totes les coses.